Bon dia, Maria. Bon dia. Com està? Doncs mira, aquí esperant que em retratin. Soc la Maria Gispert Mateu, la petita de 4 germans. L'edat, vaig néixer el 31, 94 anys. Tota la família som de Santa Perpètua, tots. I vaig néixer en el carrer que no passa. Quin és el carrer que no passa? És un carrer vora l'església, Sant Isabel, sí. Hi havia una paret, i hi havia una porteta, hi havia una horta, allà. I quedava tallat el carrer. I quedava tallat. Però llavors, clar, s'ho van rumiar i van fer al centre. I ara hi ha les escales, Hi ha no? les escales, ara sí, ara passa, amunt i avall. Però esclar, si venia un foraster havia de tornar a marxar per allà mateix, que era un carrer que era com un barri. Vull dir que tots ens coneixíem molt, preníem la fresca allà tot. Els meus germans, a la gran ens portàvem 12 anys, a la mitjana 10 i el noi 7. Jo era la més petita, la joguina. I el dia que vaig néixer, hi havia una nevada molt gran. El seu pare va haver d'anar a la guerra? No, es va amagar. No, el meu pare no va anar a la guerra. Es van amagar amb un canyar. I a la nit els hi portaven menjar, una manta. És clar, perquè els hagueren matat, perquè representava que aquells havien d'anar a la guerra. I a mi ja no em deien res perquè era petitona i ho haguera xerrat. Bé, a l'escola jo havia anat a les Hermanes i estava al costat de la Conxita Morral, la pintora. Quan sortíem de col·legi ja ens esperàvem i anàvem cap a casa. Ens aturàvem a tot arreu, i això, i allò. Que al Perico abans venien diaris, revistes, patufets, hi havia els casinos, que hi havia els del cine. Em va explicar que li agradava molt anar al cinema de petita. Sí, tenia una veïna que li daven els cèntims per l'entrada, però a mi no me'n daven. Mira, comprava l'entrada, però per mi. I amb ella allà hi havia unes cortines i la tirava cap allà les cortines i ella entrava al cine i jo llavors entrava amb l'entrada. Sí. I com feien pel·lícules d'índios o bé de gossos, tothom cridava allà, retintín, i el cine, i escolta, sí. No, mira, coses de canalla, sí. I la seva mare, quins records té? La meva mare era molt bona cuinera i quan feien un enterro i pels capellans llavors feien un dinar allà i sempre venien a buscar la meva mare i llavors també la meva mare, com que sabia de cuinar, cada any ja la venien a buscar a la Llagosta, a Ripollet, a la festa major. És que abans es convidava molta gent. La mare es va posar molt malalta, llavors va morir. Esclar, vam quedar amb les meves germanes, elles em criaven a mi. Vostè quants anys tenia quan la mare va morir? 12 anys tenia. Ens va cridar tots i ens va fer una abraçada. Ella s'ho veia que es havia de morir. Era una nena forta, vostè? Valenta? Molt moguda era, sí. D'aquelles que ho aprenia tot de seguida. I a partir de llavors el seu pare la va criar. I llavors, l'última hora, les meves germanes es van casar i el meu germà va anar a la mili i, esclar, vam quedar ell i jo sols. Però no, era molt bon home, perquè m'ensenyava de tot i ell tenia un hort i entre tots dos ho anàvem manegant, sí. I vostè va començar a treballar de molt joveneta? Com que el meu germà es va casar,
I esclar, llavors ja hi havia una dona a casa, jo era molt més jove també que... I amb una amiga vam dir, anem a demanar feina. Vam anar a Llagost amb bicicleta i sí, vam anar a demanar feina i allà ens van... Si voleu venir demà ja podeu venir, de teixits. Doncs ni res, mira, la llançadora i anar fent roba. Érem tota una colla d'aquí Santa Perpètua, anàvem molta colla. Jo devia tenir poder 14 perquè em deien, mira, si et pregunten l'edat digues que en tens 15. Portava cues i el meu pare no me les deixava tallar. Jo volia tallar-les, volia ser més gran. I amb les cuetes cap a treballar. I em deia l'encarregat, lliga-te-les perquè et pots enganxar amb alguna cosa d'aquí. Un dia arribo a casa i em diuen, mira, hi ha un senyor que t'està esperant. Era el Planes, que era l'encarregat del vapor. I resulta que em va dir, diu, t'agradaria treballar amb mi, amb nosaltres? Jo dic, home, jo la feina que faig és molt senzilla. Dic, potser no en sabré. Sí, home, sí, ja te n'ensenyarem. I, bueno, era com una família, sí, tots ens coneixíem. I a quina hora començaven a treballar? A les 5 del matí. Jo tothom esperava el diumenge perquè el dissabte també treballàvem. Sí, no treballàvem. Bueno, si me'n vaig casar, vaig quedar embarassada i... Bueno, I què, anava amb la panxota a treballar? Sí, i que quasi no hi passava. I un dia va saltar una llançadora i em va anar aquí. I esclar, les dones més grans van dir, és molt dolent, està embarassada i que t'hagi anat un cop tan gros, perquè si em va quedar negra. Però, mira, llavors vaig tenir la nena i, esclar, on te la deixaré. I el meu home em va dir, bueno, saps què, ja mirarem d'arreglar-nos-ho i no busquis feina i que cuida la nena. Llavors la meva germana tenia una botigueta al carrer de Sant Antoni i em va dir, vine aquí amb la nena i tu cuides de la nena, m'ajudes poc molt a mi, ella no tenia fills i ella s'ho passava la mar de bé amb la nena. Com es deia el seu marit? Joan. Joan. I com es van conèixer amb el seu marit? Ell venia a casa, però jo em pensava que venia pel meu germà i venia per mi. Eren amics amb el meu germà. Ella era el fill del sereno. L'Eix era el sereno del poble i al matí ja anaven a casa seva de vegades i deien digues a l'Eix que es truqui a les 3 o a les 2 i es cuidava de fer els trucs per anar a treballar. També va haver una època que ja posaven, si hi havia de les 3, posaven 3 pedretes en el portal. Però n'hi havia algun que es traspassava i ni treia. I, esclar, es trucava i no era l'hora. Es llevava abans d'hora, no? Sí. I què feien per festejar? Anaven a ballar, això? Sí, anàvem a ballar. I allà davant hi havia una senyora que tenia moltes cançons del Machín, amb un altaveu d'aquells tan grossos, i mira, ens convidava i anàvem tota la colla allà a ballar allà. Sí. Bueno, llavors havíem anat a la Florida, aquí al poble, bueno, sí, al parc també hi havia el Cadernera que feia ball. Hasta havíem anat a Montcada amb el tren. Estaríem molt de ballar. Jo, mira, ballar amb un que en sapigués, em semblava que anava bé, sí. I ens vam enamorar i vam festejar 8 anys. Com era de caràcter el Joan? Molt bo. Un noi més treballador, bo. Que el meu home treballava calmet i cada primer feien hores. Però llavors no en van fer, clar, com venia més cèntims. I va agafar i se'n va anar a Cal Rectoret a tallar pernil. I allà hi anava el dissabte i el diumenge, i el dilluns cap a treballar
en el taller. Com recorda el poble? El poble era molt més petit, molt més petit aquest poble. I aquí hi haurien camps o què hi havia aquí? Aquí no, Aquí es conserva igual. Però això d'aquí què era? Hi havia safaretjos públics i la gent anava a rentar el safareig. Anava a rentar i deixava la nena dormida i anava allà i cada una estona em deien «Tens aquella mossa que crida allà al balcó, que vol la mama?» Au, i cap a buscar la nena, escolta. Sí. Llavors va venir la Paquita. I la Paquita, ella ja es portava amb 6 anys. Ja me la cuidava, ja no la deixava pura. Sí. Llavors, quan va tenir la Paquita, va comprar una lavadora, però d'aquelles de turbina, que rentava, però llavors es havia d'anar a esbandir. I aprofitàvem al migdia, que em venia a dinar, m'ajudava del cossi, anàvem a esbandir, que aviat estava esbandit, sí. I jo vivia per aquí, i el safareig era allà. I com són les seves filles? Ai, molt maques. Són molt maques, les meves filles. Molt bones nenes. Aquesta... Aquí tenim la Paquita, aquí a prop. Aquesta la Paquita, sí. I no em deixen per res. I la Carme? La Carme també és molt bona nena, la Carme. La Carme té 6 anys més. I les dues també es porten molt bé, I no m'he sentit mai sola. Mira, tinc 4 nets i 3 bisnets. Què és el que ara mateix la fa més feliç? Ai, mira, que totes estiguin avingudes i que s'estimin i sempre dic, no us baralleu, no us baralleu. I si hagués de triar una cançó, quina triaria? Jo vaig triar la del Machín tota una vida, perquè mira, amb el meu marit la ballàvem i semblava que com d'allò havia de ser tota la vida. Però no va arribar tota la vida. Quants anys van ser? Molts anys, vaig estar amb ell. Mira, ens vam casar als 56. Si deu fer 60 o 70 anys ja estàvem. Has de recordar tot el que hem fet i ja està. Doncs ara, abans d'acabar, li he de fer escoltar una cançó que ha triat la persona que entrevistem al proper capítol. Escoltant la cançó m'haurà de dir com creu que és la persona. No, és un noi que li agrada cantar. Em sembla que és un d'aquests aficionat que canta, però no sé el nom, Sí, més jove que jo, sí. Nosaltres ja les traiem pausades. Bé. Una persona alegre o... Sí. Sí. La ballaria o què? Ja ballarem aquí, amb aquell noi, oi? Sí. Doncs Maria, hem arribat al final de l'entrevista. Ho he fet bé. Ho ha fet fantàsticament. Gràcies per obrir-nos les portes a la seva història. Bueno, ha estat un plaer. Jo contenta, sí. Doncs que tingui un bon dia. Gràcies.